us presentarem la tercera edició del concurs de cant de Santa Perpètua. Serà una tarda difícil d'oblidar. Hola, bona tarda. Com estem? Nerviós? Sí, sí, quin nervis, quin nervis! Carles, aquesta pregunta no anava per tu. Ah, vale. Com ja sabeu, avui és el dia de Santa Rafaela, per això estem aquí. Des de ja fa temps, els alumnes del 6è de primària i 1er d'ESO han estat preparant i assajant unes cançons per arribar fins aquí. Les lletres i la melodia són molt originals. Quins nervis, quins nervis, que els tindran preparats. Carlos. Carlos, com et veig tan nerviós, anem per feina. El primer grup són les noies de 6è de primària B. Elles són l'Helena, la Rita, la Nadine, la Daniela i l'Emma.